Bueno, la fe és un sentiment de confiança que tenim en Déu. És una cosa molt personal, també. Jo sempre he tingut la impressió de que he nascut amb una estrella, i això ja és una fe en si, de que passi el que et passi, sempre te'n sortiràs. Jo he tingut grans responsabilitats, he tingut problemes que m'han llevat la son, i sempre en un moment donat he pregat amb gran intensitat en Déu que em procurés el descans, i sempre me'l don. I això et reforça en la fe i en les vostres coses. També soc músic, i bueno, arriba un moment en què no domines el fet de la música, no? I llavors, doncs, li demanes a Déu que t'ensenyi què és en realitat, no? Perquè totes aquestes coses, de vegades tries una vida en descobrir-les, no? Això, des de la infància, que reps com una educació en les escritures i en la fe i tal, tot això s'ha d'anar païnt i donar-li una expressió quan ets adult, també. I això et fa retornar als vells valors que tenies des de petit, la confiança en Jesús, l'amor amb ell, amb el que diu, no?